El somni de Bartomeu Suau ja és palpable. La llavor que va plantar el 1979 aquest vicari de la parròquia de Sant Josep del Terme fa anys que dona fruit i ofereix resposta a les necessitats de persones i col·lectius en situació de dificultat. El seu primer projecte, Club d'Esplai Jovent, va ser el germen d'una societat cooperativa, Jovent, que ha ajudat amb la seva tasca a la metamorfosi del barri de Sant Dioteria, el qual ha convertit en una comunitat cohesionada i dinamitzada. Aquests pioners creien en un món millor i es varen amarar de coneixements educatius per comprovar que la formació dels joves és el millor pas previ per a la seva inserció laboral. La innovació, el compromís amb el sector social, l'optimisme o la confiança en l'ésser humà són part dels fonaments d'una entitat ja consolidada, amb programes d'orientació i inserció laboral, o d'acció social i comunitària, amb projectes com el de suport a dones migrants extracomunitàries, que avui són aquí reconeguts i aplaudits. Amb la finalitat d'oferir un acompanyament integral a les dones migrants de Palma, va començar a créixer un projecte que cerca una integració que resulta capital per a la comunitat. Incrementar el desenvolupament personal i social de les destinatàries és només la punta d'un iceberg que cerca no tan sols que aquestes dones aconsegueixin l'autonomia personal, sinó també que s'acostin a una comunitat en què els prejudicis i els estereotips envers les persones migrants trobin de cada vegada menys espai. Així, des del gener de 2021, Jovent s'ha convertit en el far que orienta anualment des del centre de Son Gibert més d'un centenar de dones migrants, gràcies a un equip de professionals que manegen totes les eines innovadores que els arriben a les mans. Des d'una perspectiva multidisciplinària en la formació, fins a la instauració d'un grup de voluntariat format per dones migrants extracomunitàries, passant per les mesures per suturar la bretxa digital de gènere amb un enfocament basat en els drets humans en les prestacions. Són línies mestres que dibuixen el perfil de Jovent, una societat compromesa amb les persones i el seu entorn.